inicis de, del nostre molí cooperatiu van ser sobre l'any 1949. Com moltes cooperatives, no, als pobles hi havia molts de molins particulars i al final el que es va decidir és agrupar aquests molins i els pagesos, fer un molí cooperatiu per a donar servici a tots els socis que es van voler apuntar. Es va decidir fer un molí nou. Clar, això representa una despesa i un compromís. Alguns pagesos ja grans i, bueno, van decidir deixar de ser socis. Alguns altres, doncs, bueno, al llarg dels anys s'han incorporat a la societat i fins ara. La principal bandera que tenim a la cooperativa és l'oli mil·lenari, que és de les oliveres Fargues, i són de les oliveres que estan datades, que tenen més de 1000 anys. El que s'està destacant molt són els monovarietals, principalment els olis de la denominació d'origen, ¿vale?, que són olis de les oliveres del terreno, que són sevillenca, morruda i farga. El nostre oli, al final, el que li dona la característica és que estem en una zona de secà, en una zona de molt de vent, aquí no hi ha grans extensions de terra, també la pluviometria és bastant escassa, i el que fa és que tinguéssim una producció limitada. Això fa que, doncs, bueno, sigui un oli que és característic perquè, bueno, no hi ha una gran quantitat de producció, i llavors això el que fa és que la recol·lecció també és molt complicada, no es pot mecanitzar perquè són arbres centenaris, i això el que fa és, bueno, donar-li un valor afegit al nostre producte. A poc a poc anem tenint reconeixements internacionals. En aquest cas, l'any passat vam tindre dos reconeixements, un a Londres i l'altre a Israel. En aquest cas era l'oli de les oliveres mil·lenàries, vam tindre un primer premi. Aquest any hem tingut el premi de la CDO, enguany ha sigut un primer premi, algunes vegades també hem tingut un primer premi i alguns accèssits. Enguany ha sigut en l'oli de les oliveres morrudes, del monovarietal. I, bueno, al final això és un reconeixement molt important per a la nostra cooperativa, que és una petita cooperativa, pels nostres pagesos i per a la transformació d'oli, que és molt acurada.